Una de les cites obligades del calendari motociclista a la Catalunya central són les 3 hores de resistència del Lluçanès. Diumenge, el circuit de Santa Creu de Juclar va acollir una nova edició d'una clàssica, els orígens de la qual són a les curses organitzades a Prats fa molts anys. Jo crec que devem estar cap a la 20a edició, aquí a Santa Creu, perquè la fèiem a Prats, de Lluçanès, i ara fa uns anys que la fem aquí a Santa Creu, amb la col·laboració d'un propietari, i de la gent d'aquí del poble, del jovent de Santa Creu, la gent del motoclub, el consorci del Lluçanès i, bueno, tot el poble i tota la comarca. En total van córrer 57 equips de 2 pilots cadascun, la majoria del Berguedà, Osona, Lluçanès, Bages i altres punts de la geografia motociclista del país. La prova és una bona oportunitat per veure-hi pilots locals veterans i joves promeses del motociclisme, com el Marc, fill del pilot osonenc Nani Roma, fent equip amb la seva mare Rosa, també una experimentada pilot motociclista. La família, veïna de Santa Maria de Merlès, al Berguedà, porta benzina a les venes. És un esport de tradició i la qüestió és disfrutar, i disfruto molt anant amb moto i ara entreno tot el possible per intentar fer-ho bé. És molt divertit, la veritat que és una carrera al costat de casa, és una carrera molt maca, cada any si puc intento venir, m'agrada molt, i aquest any especialment contenta pel fet de poder córrer amb el Marc. La victòria va ser per l'equip format per Nil Arcarons i Alonso Rodilla, amb 56 voltes al circuit, mentre l'equip de la família Roma va acabar amb 36a posició, amb 48 voltes realitzades. La de Santa Creu no va ser l'única prova motociclista de diumenge. Ben a prop, al circuit d'Olvan, un centenar de joves pilots van participar a l'última prova del Campionat de Catalunya de motocross en categories de 85 centímetres cúbics juvenil, 85 cadet, 65 i 50 centímetres cúbics. La cursa va ser molt competida, especialment en les categories on el campionat encara s'havia de decidir. No era el cas de la categoria de 85 juvenil, la qual tenia un gran absent. El ja campió de Catalunya, Marc Roma, qui, com hem comentat, va preferir participar a les 3 hores de resistència de Santa Creu. Perquè el Campionat de Catalunya en 85 ja el vaig acabar a l'última carrera, que ja vaig poder treure els suficients punts per guanyar-lo, i avui he decidit aquí córrer amb ma mare i avui a disfrutar. En categoria cadet 85, el campió català va ser també el guanyador Olvan, el jove pilot de Cervera, Carles Prat. Bé, als entrenos he fet primer, a la primera manga he sortit malament i he remuntat fins a segon, i la segona manga he sortit allà davant, he remuntat fins a primer i he aguantat primer fins al final. En categoria de 65 centímetres cúbics es va proclamar campió Nil Pallarès, tot i les 5 caigudes sofertes durant la cursa. Bé, la temporada ha sigut molt bona, més del que esperàvem, i la cursa d'avui, a part de les caigudes, tot ha anat molt bé. En la categoria petita de 50 centímetres cúbics, el guanyador va ser Mateo Torres Balcells, qui també es va proclamar campió de Catalunya. La cursa d'Olvan posava el punt i final a la temporada pel Motoclub Baix Berguedà. Aquest 2021 ha estat un any on s'han pogut recuperar el ritme de curses, però tothom espera poder donar gas a fons l'any vinent. Bé, la temporada ha anat bastant bé. Hem fet 2 carreres de motocross, de grans, categories grans. Aquesta és la petita. Després també vam tenir 2 campionats de Catalunya de trial, un de trial de clàssiques, l'enduro que es va fer al setembre a Casserres, i el Campionat d'Espanya de trial que es va fer aquí fa 15 dies, que ha sigut la guindeta de la temporada 2021. Ja preparem temporada 2022, esperem poder fer més curses, que tot el de la pandèmia desaparegui i tothom puguem tornar a tirar endavant i fer l'esport que més ens agrada. Després del parèntesi nadalenc, molts equips començaran a entrenar al Berguedà de cara a les primeres curses dels Campionats de Catalunya de les diferents categories motociclistes.